No va ser només aquí, va ser una onada de fred a tota Europa, a tot Catalunya, a tot l'estat espanyol, va repercutir en molts, molts de llocs. A la costa, Tarragona va arribar a menys 10, per València estaven a menys 5, insisteixo, molts de dies que no se superaven els 0 graus. Tenim que... algunes imatges del que sí? estàs si voleu les passem i les mirem. I anem, pots anar comentant de lo que veiem. Què estem veient ara? A veure que... Bé, aquestes ja no són de llavors. Aquesta és una bassa del Mas de Barberans, feta ara l'any 2012, una bassa gelada. Okay. Això ho comentaré després. Tenim poques imatges de les Terres de l'Ebre, d'aquestes comarques d'aquella època, per això avui farem una crida a recopilar-ne. I alguna imatge l'hem hagut d'usar d'altres anys per a fer-nos la idea o d'altres indrets, no? Això és una bassa sí, del Mas. Sí, podem anar passant, bé, companys. Això també és el Mas de Barberans, l'any 2012, però perquè ens fem una idea de quan se gela tot, no? Sí. Bé, el que et dia, això em penso que és a la Costa Brava, això sí que és 56, eh? Sí, per fer-nos una idea de com estava el tema. El que et dia, que va afectar a tota Europa, a tota Espanya, això és el pantà de Riudecanyes, la Barana, que està tota gelada. Sí. Clar, això és Màlaga, per exemple, imagina't Màlaga, que allà baix no mai gela. Com se va viure la gelada concretament al Canà en un municipi de costa? Jo l'edat que tenia 13 anys, 13 anys però faig els anys al novembre, segurament que en tenia 12, però... Llavors, el que se queda a mi marcat és que el dia següent de la gelada, els companys, els xiquets, sortim pel camp i veiem unes bases que tenien la gent per posar l'aigua, unes bases petites que estaven en gel. I allà on nosaltres, el que sí que recordo bé és que fèiem patinatge, perquè no sabíem el que era el patinatge artístic, però nosaltres anàvem per damunt del gel, que si s'és afonat, però sabeu que era tan doble que no... Me'n recordo que allí a casa teníem un quartet que la finestra donava al pati, i jo era menudet i em va agafar ma mare i diu, vine que veuràs si fa fred. I obri la portilla de fusta de la finestra i m'assoma així la cara de cara al pati i llavors se veia, el sol estava, el cel entera d'inginat i llavors el sol pareixia una bola de foc. I diu, mira, el sol pareix que sigui una bola de foc. Claro, llavors la gent sempre dien senyals al cel, desgràcies a la terra. Bueno, això eren comentaris que la gent tant sempre feia. I sí, me recordo jo que el momentet aquell me se va engelar la cara, me se va engelar tot i això.